Benvinguts. Les pedres parlen. Les pedres parlen. Avui parlem d'un dels llocs més bonics de Mont-roig del Camp, la plaça Joan Miró. Sabreu trobar-la? No patiu, nosaltres us l'ensenyem. La plaça Joan Miró està presidida pel portal de Vall, la torre del campanar i la font adossada a l'església vella. Un dels elements que més destaca de la plaça és la seva font, una font que va ser construïda l'any 1801 i que va servir per abastir d'aigua als veïns i veïnes fins al segle XX. Una altra curiositat d'aquesta plaça és que sota es va construir un refugi antiaeri per protegir la població dels bombardejos durant la Guerra Civil Espanyola. Abans de dir-se plaça Joan Miró, s'havia dit plaça del Raval, plaça de l'Església, de Castellar i del Generalíssimo. El nom actual de la plaça es va posar el dia 29 d'abril de 1979 per homenatjar a l'artista Joan Miró. El dia de la inauguració del nou nom de la plaça es va convidar al pintor Joan Miró perquè vingués a la festa que se li va preparar en el seu honor. I voleu saber per què Mont-roig va dedicar el nom d'una plaça tan important del poble Joan Miró? Joan Miró era un pintor, escultor i ceramista català nascut a Barcelona el 20 d'abril de l'any 1893. De jove va patir una crisi nerviosa que li va provocar una malaltia que va afectar la seva salut física i mental. Davant del seu estat, els metges li van recomanar que busqués un lloc tranquil. Així que va passar una temporada a la masia que els seus pares havien comprat feia poc, al Mas Miró, a 5 quilòmetres del nucli de Mont-roig del Camp. La tranquil·litat de la bellesa de la natura de Mont-roig va ser essencial per la seva obra, és on va decidir què volia dedicar a la pintura. La seva connexió amb aquest poble era tan gran que sempre que podia a l'estiu hi tornava. Va anar-hi per primer cop l'any 1911 i l'última vegada va ser el 1976. Mont-roig té molts quadres importants que han viatjat per tot el món gràcies a Joan Miró. Avui hem descobert la història que hi ha darrere de la plaça Joan Miró i la importància d'aquest en el nostre poble. No m'estranya que Joan Miró quedés enamorat del nostre poble, perquè és molt bonic i té racons molt especials. Si voleu seguir descobrint el nostre poble i enamorar-vos com ho va fer Joan Miró, seguiu-nos i escolteu el pròxim podcast.